plàstic que es fa servir per empaquetar i paquets o llaunes han esdevingut un perill per als ocells i altres formes de vida marina. Aquestes anelles de plàstic són gairebé invisibles sota l'aigua i per això els animals marins no les poden esquivar. Les gavines i els cors marins, ocells que freqüenten les platges, s'enganxen d'una d'aquestes anelles i moren ofegats. Tu pots salvar el planeta.